Mets van, toquem l'estaca, l'estaca del Lluís Llach. No passa res. Doncs aquest matí, per increïble que sembli, ha vingut un senyor dient que manava molt, que manava molt més que l'Agustí, i que l'estaca no es tocava. Avui, avui, aquest matí. Un moment. Jo penso que en aquesta persona, i a qui sigui que representa, ja hem de dir que les coses ja no funcionen així. Perquè ja no funcionen així. Ja no es poden dir què podem tocar i què no podem tocar. I aleshores, com que ell mana molt, però el Festival Filmets és de Badalona, i és de la gent de Badalona, anem a tocar, o jo vaig a tocar, l'estaca, i qui vulgui que la canti amb mi. Moment improvisat i fora de guió d'aquest músic. En aquest cas reivindicant l'estaca de Lluís Llach, donant-se la llibertat d'interpretar-la en directe des del Teatre Zorrilla de Badalona.